Sí, bueno, felicitar a los chavales por la victoria. Bueno, hay que, como digo siempre, ¿no? Hay que darle valor, hay que ganar, ¿no? No es fácil, aquí no hay ningún partido fácil. Entonces hay que darle valor a todas estas victorias, a la primera vuelta que han hecho estos chavales, ¿no? Porque yo creo que, bueno, a veces, ¿no?, nos pensamos que todos los partidos son fáciles, y viendo los resultados hoy de la Liga, pues te das cuenta de que no es así y que hay que ganarlos, ¿no? En el partido, pues yo creo que el inicio ha sido un poco frío. Hemos conseguido una ventaja de 10 puntos, yo creo, rápidamente en el primer cuarto, pero no hemos sido capaces de ampliarla y romperla, ¿no? Y les hemos dado un poco de vida y nos hemos ido al descanso con el marcador muy ajustado, ¿no? Y son este tipo de partidos que, bueno, que tienes que tener una buena mentalidad, porque si no se te pueden atascar. Y creo que en la segunda parte hemos tenido una muy buena mentalidad, hemos estado muy serios defendiendo, hemos recuperado balones, hemos jugado fluido, bueno, yo creo que nos hemos entendido bien. Hemos entendido bien de qué iba la segunda parte y el partido, ¿no? Que se trataba de defender e intentar correr, y bueno, pues al final creo que hemos roto el partido y ha sido un poco una fiesta con toda nuestra cantera que da gusto verla. Quina diferència hi ha hagut de la primera a la segona? Quin missatge li has donat a l'equip al descans perquè sortissin amb aquest tercer quart com han sortit? No, bueno, jo crec que hem parlat tots, no?, de ser més sòlids en la defensa de l'1 contra 1, no?, que ens està anant tan fàcil, d'intentar rebotejar i sortir més ràpid en contraatac, i especialment coses defensives, no? Jo crec que també hi ha hagut moments a la primera part que no hem estat malament, que hem recuperat pilotes, però a l'hora de contraatacar, pues, hem tingut diferents pèrdues gratuïtes, no? I d'aquestes, pues, que bueno, fas una molt bona defensa, recuperes la pilota, has de córrer el contraatac i perds el passe, no? Pues aquestes fan mal, no? Perquè sembla que només defensis. Jo crec que a la segona part, pues, hem millorat en aquest aspecte, no hem perdut tantes pilotes, i bueno, pues, al final aquí a casa ens hem fet forts, hem defensat a casa nostra, i contents per una victòria que ja et dic que li hem donat valor. 5 victòries consecutives, 11 amb aquesta primera volta. En quin punt creus que està l'equip? Bueno, jo crec que ara estem en una molt bona dinàmica, no? I l'equip confia en ell mateix, no? És capaç de fer un bon bàsquet, no? De ser sòlids defensivament. Fins abans d'aquest partit jo crec que érem la millor defensa, no?, en quant a eficiència. I bueno, pues jo crec que l'equip està construint, no?, està millorant, no?, pues a base de la defensa. Està clar que ara, pues, és una dinàmica bona, i en dinàmiques bones, pues, tot s'ampli, no? Pues es tracta de tindre equilibri, no? Abans ho parlàvem amb el cos tècnic, no? Jo sé, el Burgos semblava que a desembre ja fos un equip d'ACB, no? I ara porta 4 derrotes seguides, no? I les dinàmiques són importants, i el que es tracta en aquests moments, pues ja que estem en una bona dinàmica, intentar-la ampliar, no?, i aprofitar-ho, i quan estiguem en una dinàmica negativa, pues tindre equilibri, tranquil·litat, i treballant com estem fent segur que surten coses bones. Tens 6 jugadors en vez de 10 punts, això també està destacat, no? Content per aquesta dada, jo no m'hi havia fixat, no? Que això vol dir que ens hem mogut bé la pilota, que hi ha jugadors que han estat anotant, no? I, bueno, content. Acaba aquesta primera volta, podríem parlar allà, sempre has dit, no?, que fins a la segona volta no ens hem de marcar un objectiu, com aquell que diu. Ara arribem, com aquell que diu, amb aquest final de partit a la segona volta, ens podem ja marcar un objectiu? Jo crec que l'objectiu ara mateix és ser ambiciós, no? Aquest és l'objectiu. Estem allí, estem lluitant amb els grans i volem seguir lluitant amb els grans. Però és que en aquesta lliga, no?, els que portem anys seguint-la, sabem que no... És que no pots fer ara mateix un objectiu. No, el meu objectiu és factor... Bueno, doncs ara mateix estem lluitant amb aquesta gent, no? Doncs intentar empegar-nos amb els de dalt, no? Però ja et dic, això va de dinàmiques. A la que perds 2 partits, doncs baixes a la 9a posició o a la 12a, va de dinàmiques, no? I
hem d'intentar és... Jo crec que l'equip té marge de millora i hem de seguir millorant, no? Hem de millorar els tirs lliures, hem de millorar el nostre encert de 3, hem de millorar coses, la qualitat dels bloquejos, i en això ara mateix és l'objectiu que ens centrem.